intentem una mica que les obres tinguin els dos vessants, que es puguin posar en concert, que tinguin un format de repertori de concert que sigui agraït pel públic, però sobretot també que tingui un interès pedagògic. La veritat és que molt emocionant. No pensava que arribéssim tan lluny a poder arribar amb un, en el meu cas, un quintet de corda, i la veritat, molt, molt bé. És a dir, tu passes d'anar tocant per l'escola de música que et diguin ara tocaràs en un projecte que es diu Joan Cabàs, i que arribes aquí i et trobes amb altres nens que potser ja coneixies, i és l'experiència d'aprendre a tocar en conjunt i a més aprendre coses a la vegada. Com molt especial, perquè és un privilegi ser concertino d'un quartet i d'un quintet.